M'agrada la finestra que la llum
Depose mi
escoltat l'Orfeó Català, que ens ha interpretat diverses cançons nadalenques. Acaben la seva actuació amb el cant de la Senyera. El Canal 33 i Catalunya Música els ha ofert des de les 7 de la tarda el concert de Sant Esteve en directe des del Palau de la Música Catalana. Moltes gràcies per la seva atenció i que tinguin un feliç 1997. Els deixem amb el cant de la Senyera. Ensenyar